Tant el Consell de Govern com el Consell Social de la Vesprada incloïen un punt sobre l'adquisició de nous immobles que va ser declarat confidencial. Així que no vos puc contar res, però no patiu. Podeu llegir-lo en la premsa que va publicar tots els detalls, abans inclús que el Consell Social, que és l'òrgan competent, ho aprovara per la vesprada. I és que això de la confidencialitat és curiós. Abans que ho publicara la premsa, inclús que m'enviaren la documentació de la sessió, fins a 3 persones diferents, que segurament ni es coneixen, m'havien preguntat per l'assumpte. La virraya soc l'Eujana, la isla de foc murmurar que de la ràpida subservana dels llibres, Semon, se tiró a fer rastrelo que no següent de la luz, era que és lot. Ahí il·lusionéssim. Os! Ara les vaig dir. Sis mesos abans del que ve sent costum a l'UPB, s'ha aprovat l'oferta d'ocupació pública per al PTGAS de 2024. L'oferta en si no du massa sorpreses. Bàsicament, per complir la llei i treure les places cobertes per personal interí, esgotem la taxa de reposició. I com aquesta administració no és molt d'inventar-se places raretes per a treure-les a oposició, sinó que ells són més de concursos de trasllats entre administracions, doncs l'oferta que vos estic mostrant es fa pràcticament a soles. Les places que estan cobertes per millora d'ocupació s'han oferit a la promoció interna i l'únic però que no va ser xicotet és l'incompliment de l'administració del seu compromís de treure al personal de l'escoleta infantil la promoció al grup B enguany. L'administració troba molts peros i la decisió d'arribar a un acord sense aquesta promoció va ser difícil per a nosaltres. En contrapartida, a iniciativa d'ESTEP i amb el consens a la resta dels sindicats de la mesa, s'han regulat el contingut de les convocatòries. Des del tipus de prova que et pots trobar al nombre de proves o temes segons el grup al que et presentes. També clarifica la data en vigor de les normes de les quals seràs examinat, que serà la de finalització de presentació d'instàncies, excepte si transcorren més de 6 mesos fins a la publicació de la llista definitiva d'admesos, que diu la gerència que quan s'acaben els processos d'estabilització aquests seran pocs o cap cas. I deixa clar de quins temes no te tornaràs a examinar en una promoció interna. Un xicotet pas per a l'home i un gran pas per al PTGAS, que duia temps reivindicant unes condicions més clares en les convocatòries. Que si tu no veus la diferència entre allò aprovat i el de sempre, és perquè fa molt de temps que no t'examines o perquè has tingut molta sort en la teva convocatòria. I mentre les convocatòries d'accés del PTGAS seran més clares i transparents, com li passava al venedor d'articles de conya en la pel·lícula amb el Zurullo, el vicerrector Cano no treballa aquest article. 3 coses es demanaven per millorar les convocatòries del PDI. La clarificació de les àrees de coneixements afins per poder conformar tribunals, que sí que va ser acceptada, perquè si no, i en la nova definició de conflicte d'interessos no haguera hagut manera de constituir cap tribunal, la gravació de l'exposició del projecte de docent o investigador que es demanava per tindre constància documental del desenvolupament de totes les proves, com se té en els exàmens escrits o en els currículums que se presenten, garantia per als aspirants i la possibilitat de ser avaluat per un segon tribunal en cas de conflicte i garantia per als membres del tribunal que poden demostrar que han fet una avaluació justa. Però diu el vicerrector que si es grava, cap persona podrà formar part d'un tribunal, donant-me una visió molt negativa de les persones que integren els tribunals. La tercera cosa, que cada departament aprovara un coeficient d'idoneïtat per a cadascuna de les àrees afins al seu departament i que aquest coeficient es coneguera des de la convocatòria i que se li aplicara a totes les persones aspirants per igual. El màxim que ens oferia el vicerrector era aprovar unes forquetes que permetien fer el mateix que es fa ara, però disfressant-lo de norma. I en aquest context era impossible l'acord. Així que va caure del tot i els coeficients d'idoneïtat continuaran determinant-se a posteriori i de vegades donant la sensació que ad hoc. Però com el vicerrector va separar els punts, em va donar l'oportunitat de votar a favor de la OP.
desmuntant la llegenda negra que diu que és que jo no vull que promocioni el PDI i en contra dels criteris que regulen les convocatòries. També vaig votar en contra del barem del mes cantera. Encara no han resolt el meu recurs de manca de negociació i lo del cantera comença a ser de traca. En la OP del 2024 hi ha fins a 15 places reservades per al programa, però no se sap quines són. El vicerrector està a l'espera de que les direccions del departament li diguen on hi ha aspirants idonis. No ho comenta. En el Consell de Govern s'informaren i en el Consell Social es va aprovar la liquidació de comptes de la UPB i les seues entitats dependents. De nou, vaig votar en contra dels comptes de Servipoli que continuen sense l'anunciada regularització. Dels comptes, dir-vos que els ingressos han augmentat, sobretot en activitat CIDI, les despeses han disminuït, excepte en personal, i la universitat continua en superàvit. 76 milions més que sumats als que hi havia fan més de 200. I això, que pot semblar bo, es pot capgirar com els plans de dominació de l'Alemanya oriental de la pel·li, perquè les administracions públiques no estan per estalviar diners ni per generar beneficis. I en algun moment, una GVA cada vegada més asfixiada pot plantejar-se si nosaltres necessitem tots els diners que ens transfereixen. I això seria una ala d'intruder en tota regla. El que menys podia preveure és que de la desavenència entre el Consell Social i el Consell de Govern per la normativa reguladora de EBCs, anteriorment conegudes com spin-offs, el perjudicat hagi estat el PTGAS. El vicerrector que ha aprofitat que havia d'arreglar el tema de les competències que el Consell Social no volia cedir per esborrar la paraula PTGAS de tota la norma. I ara som l'únic col·lectiu de personal de la UPB que no hi pot participar d'aquestes empreses. La seva excusa, que la llei de la ciència no es menciona. I la resposta dels dos representants del PTGAS en el Consell de Govern, el vot en contra. Vot que va repetir en el Consell Social. I la universitat ha aprovat concedir la distinció de doctor honoris causa a en Enrique Lores Obrador, alumni UPB i CEO de HP. Però ho va fer amb el meu vot en contra. I no és perquè estigui cremat amb el servei tècnic d'HP, que podria ser. Ho vaig fer perquè aquest senyor va desfer-se en 3 anys d'entre 7.000 i 9.000 treballadors en el que ell denomina simplificació operativa per augmentar els beneficis empresarials. És òbvio que aquest senyor i jo no compartim els mateixos valors i pense que no són els valors, a més, que hauria de premiar una universitat pública. A més de tot el que ja vos he contat, només vaig a destacar que anem a exigir als estudiants que vulguin cursar graus i màsters que sàpiguen espanyol, que no broma on està arribant el problema, que aprovarem una nova política sobre tabaquisme més agressiva, amb la qual, i malgrat que soc fumador, n'estic d'acord. També aprovarem la política ambiental del 2024 i un nou programa Minors per ampliar i flexibilitzar els currículums del nostre estudiantat. A més, hem modificat el marc de competències transversals. En l'informe, el rector ens va contar que en la conferència dels rectors es va parlar de la convocatòria de sexennis de transferència, que sempre és imminent, però mai arriba. Del canvi en la proposta de finançament de les despeses de la LOSU, on el Ministeri ha passat de ficar un terç i exigir a les comunitats autònomes els altres dos a ficar un terços i demanar un terç a les comunitats autònomes, a més per conveni. Que en l'actual inestabilitat política la incompatibilitat del professor associat no s'arregla, que el decret d'àmbits i camps de coneixement sembla que va per avant i que les politècniques volen que enginyeria i arquitectura siga només un únic camp i que el decret de departament sembla que no eixirà. També ens va contar que un grup d'investigadors vol que el PDI es jubili als 72 anys, però que el govern de l'Estat no està per la labor
Jo, mira, si acaba aprovant aquesta proposta, faré la pel·lícula per a contar-vos-lo de la mòmia o de Carne Tremenda. També va comentar que la UPB ha quedat fenomenal en l'informe de l'IBIE i en un rànquing random que és molt important. Que oficialment la UITI ja no es diu ETSID, sinó ETSIADI, i després va passar la paraula perquè el vicerector Coll farà un informe sobre el resultat d'investigació de l'any passat, que podeu veure sencer al web de la Secretaria General. I també va parlar el gerent per a dir que l'advocacia de la Generalitat li ha donat la raó i que també pensa que no és compatible cobrar el complement d'antiguitat del professorat associat amb triennis per treballar a la UPB o a una altra administració pública. No són bones notícies, però la lluita encara no ha acabat. Ànim, professorat associat. I amb això, acabe. I ja tenim nous estatuts adaptats a la LOSU, i la candidatura Més UPB, en la qual m'integre, va ser protagonista, amb el major nombre d'esmenes presentades i també amb el major nombre d'esmenes aprovades. Si eres nou no ho saps, però si no, segur que recordes la campanya del claustre en la qual un bon grapat de PAS, PEI, PDI laboral i PDI funcionari ens agrupàrem amb mires a la reforma dels estatuts i aquella candidatura va obtindre uns resultats espectaculars. Com si la resistència francesa en l'Alemanya Oriental es tractés, el grup ha treballat per a introduir, entre d'altres, les següents millores als estatuts. La definició del valencià com a llengua d'especial protecció i respecte en l'administració. La necessitat de que rectors o rectores presenten memòria econòmica quan creen o divideixen serveis. El reconeixement de les biblioteques com a part del patrimoni de la universitat. L'eliminació de la paraula corta durada en l'article de les estades que s'autoritzen al PDI, per permetre que puguen fer que les que se les demanen ara per acreditar-se se facin. I també la garantia de que en els processos selectius del professorat laboral existirà una comissió de reclamacions equivalent a la que té el PDI funcionari per llei. S'ha inclòs el dret a que el PTGAS conega les funcions del seu lloc de treball i els possibles canvis que es produïsquen, que sembla una tonteria, però no ho és. De fet, no s'ha aconseguit per al PDI. I continuant amb el PTGAS, els estatuts s'imposen un període de 4 anys per a que la universitat definisca les seues escales i adapte la seva RLT ficant-li fi a més de 20 anys d'una RLT com un sisàs, que si no sap el que és, una merda com un cabàs. Hi ha moltes més coses. Jo només vos he informat del que va passar en la sessió del claustre. Per això, vos recomano que escolteu el podcast de la punxa de la UPB on teniu molta més informació. Aquest treball de resistència del grup ha sigut més fàcil perquè el rector ha sigut receptiu i ha reconegut la gran representativitat que tenim més UPB. I a la fi, nous estatuts i un consens històric. I aquest mes li he tirat més morro a lo de la pel·lícula perquè en un consell de govern, un consell social i un claustre on han primat més les coses positives que les negatives, que també hi ha hagut, pues no he pogut identificar l'equip de govern amb els roïns de la pel·li. Tot i això, no he pogut resistir les ganes de fer un homenatge a una de les meves pel·lícules de conya favorites. Res més gran que la resistència francesa lluitant contra els nazis en l'Alemanya Oriental de la Guerra Freda. Més creativitat que la del vicerector Montserrat per a sentir-se orgullós de qualsevol cosa remotament connexa en la UPB. Fins al mes que ve, sigueu bons i feliços.